Venga, venga, más alambrada, más alambrada. Por aquí, por aquí. Queda inaugurat aquest cable, no? Però què fa, enganxat? Però no marxeu encara. I la foto? Vaja. Oh, noi, escolta... Ai, cony. Hola. Però si és la Déu. Escolta, has crescut molt, Estàs molt guapo, És que els joves del PSC som joves amb empenta, no? Sí, sense complexes. Sí. Sense maragallades, no? Sí, va, sí. A tu et convenen uns quants consells d'un qui va ser millor alcalde d'aquesta ciutat. Ostres, és veritat. Tu vas ser alcalde, oi? Sí, sí. Ho vaig veure en un documental del 33. Sí. Això va ser després del Porcioles. Ja, ja, ja. Molt graciós. Mira... Et dono aquest pin del Kobe. Et portarà sort. Jo el duia el dia que em vaig fer petar els d'Esquerra Republicana. No caldrà, gràcies. Per què no fas uns Jocs Olímpics al 2000? Els fan a Londres. I una expo al 2000? La fan a Xangai. I per què no muntes un No m'estaràs insinuant un fotomaton. A la plaça Sant Jaume, home, sempre va bé tenir-ne una a la vora. Lo que tiene que hacer un buen alcalde es garantizar que su ciudad esté siempre muy animada. Por eso propongo bombardear Barcelona cada domingo. No, fuera, fuera. Hala. Escolta'm una cosa. Té, aquí tens uns quants consells per si vols ser un bon alcalde a Barcelona, com vaig ser jo. A veure. Sí. Doncs queda inaugurada... No, però... La teva aportació a la meva campanya, no? Aquestes... I ara què més puc inaugurar? Quin cabra!